vaig confinar aquí, a aquesta habitació, gran part del temps, amb uns pares. Em vaig confinar amb la meva filla. Amb el meu fill i la meva parella. Básicamente yo sola con Mari, que es mi gata. A casa érem tota la família. A casa de la meva parella. El dia abans de confinar-nos oficialment estàvem treballant com tothom i vam començar a haver notícies de tancament d'escoles i tal, i vam començar allà al centre a veure si havíem de prendre mesures o no, sense ser conscients del que venia. El confinament va ser de cop i volta com amb tothom. En el meu cas va ser l'últim dia, el dia 13, quan vaig anar a treballar ens van avisar que no podíem tornar ja a la feina fins nou avís. Primer una mica sorpresa per tot, no? Perquè mai havia viscut un estat d'alarma, això què és? Bueno, una mica neguitosa també, perquè clar, deixes de treballar, no saps què fer, no saps si pots anar a comprar, si no, una mica tot, és una mica neguitós el meu dia a dia. Ha sigut bastant complicat adaptar-se, perquè jo sempre soc d'estar a fora al carrer, treballant, estudiant, llavors passar relativament poques hores a casa. Llavors era adaptar-se a les classes online, que molts professors no sabien com portar-les tampoc, professors que no ens van fer classes ni res, sinó que ens anaven enviant feina i feina. Va ser un pal bastant gran, sobretot a nivell professional, perquè estic començant a ser emprenedora des de l'octubre de l'any passat, i quan semblava que tot començava a anar una mica més com rodat, de cop es planteja una situació en la que no puc treballar perquè tot el meu model de negoci estava en lo presencial i no tenia res a lo digital. Sabíem que es cobraria un 70%, no? de la totalitat de la nòmina, i llavors, clar, això també és dur, no? Per aplicar-ho a tots els companys. I, a més, gestionar la incertesa. No? Tothom té moltes preguntes, tothom vol saber quan tornem, quan ens incorporem, quan s'acabarà això, i si alguna cosa ens ha ensenyat aquesta pandèmia és que ningú tenia les respostes, no? Una mica muntanya russa, no? De marxar d'aquí de la llibreria que vam tancar amb la idea de 15 dies, a de sobte els 15 dies veure que s'allargava, i llavors ha entrat tothom en pànic i dir, ostres, què fem? Molts nervis, pànic inclús, perquè deies, és que, clar, ja quan vas veure que Setmana Santa se te n'anava a Norris, deies, clar, et va agafar molta por. Es que creía que nos íbamos a morir, o sea, es que, claro, encima no paras de ver la tele, entras ahí en bucle i... He vist la televisió, però amb calma, He mirat notícies, he mirat, però no aquest bombardeo de coses contínues, que un dia dia en blanc, un dia negre. Em vaig enganxar moltíssim als informatius. Al veure el número de contagis que havien augmentat, era una xifra que tenia que saber. Y oír 400 muertos, 300 muertos, 100 muertos, ese número es el que me ha puesto los pelos de punta cada día cuando lo he visto. Veia les notícies al matí, al migdia, a la tarda, i al final em va agafar una miqueta d'angúnia i vaig deixar de mirar les notícies. He intentat apagar la tele i agafar un llibre. En la primera semana de confinamiento, venga, vamos a hacer limpieza general, los armarios de la cocina que nunca los haces por dentro, los haces. He pintat la casa, per dins, per fora, també van arreglar la piscina, que està a l'aigua de color verda. Hem fet vida de casa, de fer menjar, de llegir, d'estudiar una miqueta d'anglès. Vaig començar a fer una mica de ioga o pilates. Jo em sentia molt de companyes i amigues de dir que tenien temps de fer moltes coses i ordenar la casa i canviar armaris i fer ioga. I dic, ai, jo ara tinc menys temps que abans. Hem d'omplir el temps amb coses productives, però també hem de tenir el nostre espai, el nostre moment de dir, ens relaxem. Aquest confinament també ha servit per tenir converses amb un mateix, no? Ha sigut un aprenentatge per tots nosaltres. Adaptació. La incertidumbre. Creixement. Empatia. Esperanza. Col·laboració. Solidaritat. Oportunitat. Soledat. Generositat. Por. Força. Lluita. Surrealista, histèric i alliçonador. Jo soc creadora de ciència-ficció i per molt borratxa que estigués i per molt drogada, no se m'hauria acudit mai a la vida una situació d'aquest. És més, vaig escriure un article, dic, qualsevol productor dels que conec, jo li plantejo una pel·lícula en aquests termes
i me la llença. Diu, ningú no s'ho creuria, això.